Espanyol. Precisament ara podem parlar precisament amb la principal implicada, Anna Gabriel, que és a Suïssa. Bona tarda i gràcies per atendre'ns. Ja ho ha sentit, ordre per detenir-la si trepitja Espanya. Què pensa fer? Molt bona tarda a totes en primer lloc i deixeu-me que enviï una abraçada gegant a Valtònic i també a l'artista censurat a Arco. Acabem de conèixer certament la notícia i la veritat és que, com que això no és una lluita estrictament personal, no puc fer més que seguir reivindicant que s'acabi l'excepcionalitat que hi ha a Catalunya, que surtin els presos polítics, que s'arxivi aquesta causa i que totes les persones que estem fora puguem tornar. Diu que no és una lluita personal. És una estratègia comuna amb la resta d'encausats? Nosaltres, com a CUP i com a Esquerra Independentista, vam decidir d'alguna manera desdoblar l'estratègia que presentaria. És sabut, la companya Mireia Boy es va presentar davant del jutge, va reconèixer i va expressar-se com nosaltres enteníem que ho havíem de fer i, d'altra banda, també doncs, aprofitàvem per sortir a l'exterior i per contribuir a denunciar aquesta falta de drets bàsics fonamentals, de drets civils i polítics que estem patint. Marxar del país no és una decisió gens agradable, deixes enrere els teus, és dur i dolorós, ho dic per la gent que es pensa que estem passant unes vacances, però el meu compromís està al costat de la defensa de la democràcia, dels drets bàsics i fonamentals, i jo crec que des d'aquí puc contribuir a seguir denunciant la situació de les persones que estan a la presó i de seguir denunciant, en definitiva, la situació d'excepcionalitat que en aquest moment el Principat abarca a tantíssimes persones, també a molts companys dels mitjans de comunicació. Justament ara feia referència a Mireia Boya, perquè no ha fet com ella, que s'hi va presentar, no es va retractar de res i va quedar en llibertat. Tampoc la resta d'investigats que s'han presentat aquesta setmana. A priori, la veritat és que nosaltres no podíem saber si quedaríem en llibertat o no. De fet, Mireia Boya anava a declarar pensant que una possibilitat seria l'ingrés a presó, d'igual manera que m'hagués passat a mi. I explico una mica doncs, aquesta estratègia compartida i desdoblada. I també perquè que altres hagin quedat en llibertat no vol dir que no n'hi hagi d'altres que estan a la presó. De fet, una de les coses que volem aprofitar per denunciar és que a ulls de part dels mitjans de comunicació que treballen justament per construir opinió pública, nosaltres ja som culpables i és un dels elements que nosaltres situem també doncs, en aquesta denúncia de la manca d'imparcialitat del tribunal. S'està treballant per convertir-nos en culpables, s'està treballant perquè la presó sigui una situació normal per persones que jo crec que no hi ha cap base perquè siguem condemnades en base als delictes pels quals se'ns investiga. I no tem que aquesta decisió de marxar cap a Suïssa no pugui perjudicar la resta d'investigats, especialment els que són a la presó? Perquè recordem que el jutge feia referència al risc de fuga. En base al dret penal i la seva correcta aplicació, justament les conductes penals han d'individualitzar-se i no se't pot retreure un comportament que no sigui personal i que no concorri l'ànim individual per cometre aquest delicte. Evidentment estem veient unes resolucions judicials que s'escapen de molt del que seria l'aplicació del dret penal. De fet, nosaltres estem denunciant que s'està aplicant un dret penal d'enemic. Se'ns vol jutjar pel que som i pel que pensem i no pel que hem pogut cometre i, per tant, doncs, seria una situació que s'escaparia, insisteixo, de molt de l'aplicació del dret penal i processal, tal com està concebut. Aquí vostè s'ha posat en contacte amb un advocat expert en extradicions. Quina estratègia estan preparant i quant de temps preveu estar-se a Suïssa? És un advocat, de fet, no és que sigui només expert en extradicions, és un advocat que opera molt en l'àmbit dels drets humans i dels drets civils i polítics, en un sentit molt ampli. És veritat que també té experiència en extradicions i nosaltres l'hem contactat per aquest compromís en la defensa dels drets humans, perquè, insisteixo, ens posem a disposició per denunciar tota la situació política d'excepcionalitat que estem patint.
Quant temps preveu quedar-me a Suïssa? Jo no hagués triat mai venir a viure a Suïssa, si hi soc, doncs és perquè la situació és absolutament forçada i, per tant, m'encantaria pensar que s'arxiven les actuacions i que puc tornar a casa meva de seguida i que puc, en tot cas, viatjar a Suïssa si em ve de gust. Malauradament, no està a les meves mans aquesta decisió i, per tant, doncs, està en mans dels operadors jurídics espanyols i suïssos. Vostè pensa portar el seu cas, denunciar-ho a organismes internacionals, aprofitant que és justament a Suïssa? Clar, nosaltres el que tenim intenció de fer és contestar una eventual demanda d'extradició, si arriba, és posar d'alguna manera un mirall a l'estat espanyol, a la seva judicatura, al seu executiu, i posar en evidència de que se'ns està perseguint per una actuació política, estrictament política. No sabem encara exactament què se'ns retreu, perquè els informes de la Guàrdia Civil tampoc és que individualitzin massa responsabilitats. En tot cas, el que és evident i és de sentit comú és que aquí no hi ha hagut una rebel·lió armada i violenta i que, per tant, doncs, el fonament dels delictes que suposadament se'ns pretenen atribuir no existeixen. És una persecució política que d'alguna manera relliga amb el que han manifestat també, doncs, diferents portaveus de l'executiu en diferents moments, no? Es vol liquidar l'independentisme, se'ns vol humiliar, es vol fer un exemple de nosaltres. Jo creiem que això per si mateix és denunciable. A part, és cert que aquesta ciutat està plena d'organismes internacionals, està plena de persones que treballen pels drets humans, i nosaltres no volem oblidar, no som els primers ni els últims que haurem hagut de marxar de casa nostra. Arreu del món hi ha moltíssima gent que busca refugi. Nosaltres estem compromesos en que la República Catalana pogués ser justament un país d'acollida per tothom, i hem vingut a una ciutat, doncs, que pot tenir una especial sensibilitat en les persones que cerquem refugi. Carles Puigdemont, que és a Bèlgica, també està intentant internacionalitzar, podríem dir, el conflicte, però la comunitat internacional no es pronuncia. Quins contactes preveu fer, quins contactes té a Suïssa per que el conflicte polític que hi ha a Catalunya, doncs, transcendeixi les nostres fronteres? Estem començant a treballar també en funció de l'escenari que es produeixi. Podrem treballar en un sentit o en un altre, ho anirem concretant properament, però justament jo crec que és un bon exemple de com algunes de nosaltres, com a mínim, entenem, no?, aquest treball pel dret a l'autodeterminació, aquest treball pels drets civils i polítics i aquest treball que avui en dia per la democràcia a l'estat espanyol es diu República Catalana. Nosaltres volem contribuir a que la nostra lluita, la nostra república, sigui una contribució en positiu també per la democràcia i els drets fonamentals arreu del país. I malgrat, i de moment, i per qüestions geopolítiques, potser no hi ha hagut grans posicionaments, o no hi ha hagut els posicionaments que ens haguessin agradat, això no vol dir que nosaltres no deixarem de treballar en aquest sentit. Això és una cursa de fons. Sempre, sempre, sempre la lluita pels drets civils, pels drets polítics, pels drets humans i fonamentals ha estat llarga i costosa. Som conscients d'això, però no per això defallirem. I permeti'm una última pregunta més de caire personal. Al marge del procés judicial, què pensa fer vostè a Suïssa? Al marge del procés judicial no sé si ho podem dir, perquè en funció de com avanci el procés judicial segurament tindré un o altre marge de maniobra. Però pensa demanar l'asil, per exemple. No sé si jo no estic en primer... Nosaltres hem dit que si s'interposa una demanda d'extradició podríem, doncs, presentar una demanda d'asil. En tot cas, creiem també que hi ha la base i el fonament per poder-la sol·licitar. Molt bé, moltes gràcies, Anna Gabriel, per aquestes reaccions, aquesta decisió del jutge Llarena. Bona tarda. Bona tarda, gràcies.